de bona tarda. Bé, crec que s'ha vist un partit intens, no? Primer felicitar l'Unicaja per la victòria, també felicitar els jugadors, a l'equip i el públic en general de l'empenta i de l'energia que he posat per intentar treure la victòria. Però bueno, s'ha vist un partit que hem començat amb les idees molt clares, físicament bé. Després l'Unicaja s'ha ficat al partit. La segona part ja ha sigut... Les defenses s'han imposat als atacs, amb el cansament ja, jo crec que no s'han trobat opcions clares. Nosaltres el que havia sigut una línia bona, de bona selecció i de tirs lliurats, hem baixat molt el percentatge, hem fet 3 de 16 tirs a 3 punts, alguns lliurats, i el partit s'ha treballat molt. Després el tema de l'últim quart ja hem jugat molt amb el cor, ens han fet un parell de contraatacs en situacions d'anar, no fer-la i rebre cistella, i en tant poques cistelles el partit ha anat allà amb cara i creu, no? Amb cara i creu, però sense sortir creu. Portem 3 jornades, 2 creus, una cara, i bé, també ja ho veiem nosaltres. Jo crec que ens ha faltat idees, clarividència també, i una mica d'encert, que sempre és necessari per anar sumant, ja sigui de 3 punts o des de la línia de tirs lliures. Avui no hem tingut l'opció, menys al final que normalment hem tirat 4 i hem fallat a l'últim, i és molt difícil sumar punts si no sumes de temps lliure. Preguntes? Sí, Salva, bona nit. 2 preguntes. No et fa la sensació que per l'equip que tens en relació a Unicajas o Barces esteu fent ja molt més del que se us pressuposa? Ja, perquè l'anàlisi que podem fer, això són les anàlisis més enllà, no de cara a un fred i de més. Després d'un partit és d'analitzar el partit com ha anat i no valorar altres aspectes. A veure, en clau esportiva, d'11 jugadors i amb això estic content de l'equip en general. Repeteixo, estic una mica, mentre tingui la sensació que ens ha pogut una mica el cor, que hem anat massa revolucionats en algun moment inclús, sobretot al final. És que no paro de veure els que hi contraatacs 5 contra 1, que no fem bàsquet i es fan cistella 2 seguits, 5 contraatacs. Volguer allà intentar buscar la cistella. Estic descontent per una banda i molt content per l'altra, és a dir, el tema de cor no és. En aquesta situació, per això felicito els jugadors. Jo crec que podria haver guanyat el partit també. Hem estat allà lluitant-lo, hem estat pocs minuts també a sobre i hem lluitat contra un equip d'Eurolliga amb un tipus de joc d'Eurolliga, és a dir, l'arbitratge ha sigut un arbitratge d'Eurolliga. Nosaltres al principi del partit havíem parlat de posar a nivell físic al límit, perquè sobretot els equips que juguen entre setmana venen amb un ritme. Només cal veure també molts partits d'aquests equips quan agafen un equip inferior, els caps de setmana, i tenim de jugar al límit. No hem aconseguit treure faltes, no hem aconseguit treure faltes. Jo crec que això ens ha passat molt, no ens ha picut. Nosaltres som l'equip, el tercer que més faltes rep de la Lliga i el tercer que més lliures tira de la Lliga. Per molt que una de les nostres formes de joc sigui tirar de 3, hem de compensar-ho d'anar a la línia. Avui no hem sigut capaços de treure aquestes faltes, o el tipus de joc que hi ha hagut no ha convidat a que nosaltres poguéssim sumar també d'1 en 1 si no pot sumar de 3 en 3, com ens ha passat a la segona part quan hem estat desencertats. No hem tingut aquell encert encomiable de la primera que ens ha permès anar al marcador quasi tot el temps. Sí, Mundet? Sí, si després de mateix amb una victòria i 3 derrotes estiguéssiu en 3 victòries i una derrota, tampoc seria res, no? Tal com han anat els 4 partits i ho has mirat. Sí, és difícil arribar als finals i
i endurats tots. És a dir, el primer no va haver color, el Manresa va jugar molt millor i va guanyar, i els altres han sigut a parer, creu. Bueno, jo a l'equip li dic això, és a dir, mentre nosaltres tinguem opció de guanyar i estiguem allà per guanyar, això és bon senyal. És a dir, hem de conviure també amb aquestes cares i creus. La setmana passada estàvem molt contents per guanyar i aquesta setmana el dia del Barça ens queda aquell regús quasi latents, però no, ens ha escapat. Jo crec que la línia és aquesta, és a dir, jo siguin ara d'arribar a 30 partits igualats, no arribarem a 30, uns perquè guanyaran de més i altres perquè també arribarem, espero, algun dia, sense que la gent tingui de prendre alguna cosa pel cor aquí, no? Però, mentrestant, cal estar com ara, el partit dura aquests 40 minuts, la gent està molt bé, molt ficada, el públic també, jo crec que s'han vist aquí de moment dos partits bons, d'arribars bons també, i l'únic que no he tingut el premi de la victòria, però no cal donar-li moltes més voltes. I analitzarem els problemes que hem tingut des del punt de vista tècnic, tàctic, demà, i passar pàgina i seguir la línia aquesta. Ernest? Hola, Salva Nit. Volia preguntar molt el temps lliure que ha fet Guillem Vives amb el partit que ha fet i amb la regularitat que porta en aquest inici de llàstima que potser a ell se li quedi aquest temps lliure marcat, no? Com el partit que ha fet avui, per exemple. Ja. Bueno, la història de tots els jugadors i de tot, de la vida, comença amb coses bones, després tenen decepcions, falles a l'últim tir lliure, una que te la botes al peu i perds el partit, li queden encara desenes, espero jo que li queden desenes de vivències d'aquestes. Forma part del joc i això poc a sobre. I ara passarà una mala nit i tal. La vida de l'esportista i dels bons jugadors i dels jugadors que es volen fer, que volen millorar i que volen això forma part del joc. Jo em quedo que he tirat els tirs lliures i quan estigues pots fallar-les, no? Jo crec que demà serà un altre dia i ja porta una altra vivència i un altre partit a la Lliga i minuts. Això és bo. No tot és color de rosa. Crec que això tothom ho assumeix, però no crec que això en resum li afecti al jugador, tot el contrari. Últim. En acabar el partit de Sant Sebastià vas dir que Guillem potser hagués necessitat un descans, avui s'ha gastat en 36 minuts. Primer que em valoressis els minuts en Guillem i també els minuts de Cochran. Gràcies. Bueno, segueixo pensant el mateix, el que el Nick va començar pràcticament dijous a entrenar. L'episodi allà i ara li fa mal a l'altre peu, i una mica aquí encara no està ni al 70% i l'Agustí també té problemes físics. Abans d'ahir ja va poder jugar, però ha estat també un dia o dos amb algun problema, que no ha pogut entrenar. I el partit ha comprat, és a dir, es té que veure tot. Jo crec que el Guillem té poder de recuperació i no és l'ideal, però té d'acoplar-se o de pensar amb el que es pot fer ara. És a dir, l'ideal és donar més descans, que arribi més. A més d'això, l'aportació dels jugadors i saber el pensament sempre és millor que la d'un, no? En general, el Nick ha estat bé, ha fet coses molt interessants a darrere i també els companys, el millor equip que tenia al costat no era l'equip ideal, vull dir que ha tingut un bon paper allà, un equip poc ofensiu, diria, però jo crec que ha treballat bé, no m'ha donat la sensació d'inseguretat, ha treballat bé i ara es tracta que es recuperi i puguem entrenar i